El pilot usonenc Joan Cros, de 28 anys, professional de l'MX i l'SX des dels 16 anys i 4 vegades campió d'Espanya, vol tornar a participar aquest 2018 a l'AMA Supercross, la màxima competició de Supercross que es disputa als Estats Units. És per això que, tal com ja va explicar Canal Taronja, Osona i Moianès, ha obert un procés crowdfunding a través del projecte Lanzanos.com per tal d'aconseguir el finançament per les despeses del campionat. Aquesta setmana el pilot, després de fer 2 podis a la prova de Supercross de Finlàndia i abans de disputar la final de l'Europeu a Polònia, ha fet parada al programa El Termòmetre per parlar del procés col·laboratiu que ha engegat per aconseguir disputar les 6 proves de l'AMA Supercross d'aquest 2018, motiu pel qual necessita 11.700 euros. Estem a través de la plataforma Lanzanos, estem preparant aquest crowdfunding per bueno, com ja hem explicat, pues intentar recaudar unes miques més de fons, no? Com ja sabem, és molt complicat perquè és molt car, i no només això, no? També tenim pues tot el tema de les motos, els materials, etc. És tot molt complicat d'aconseguir als Estats Units. I bé, hem fet aquest crowdfunding per intentar poder estar allà una mica més de temps, poder anar més preparats, amb un material més bo, amb moto més bona i també estan més entrenats. Per assolir la seva plena participació als Estats Units, Cros compta també en aquesta ocasió amb el suport d'amics pilots com Marc Márquez, Aleix Espargaró o Jorge Prado. Bueno, com explicàvem, pues sempre és una manera, com hem dit, que no volem que la gent ens ajudi a canvi de res i que tothom que ens ajudi pues, tindrà pues, coses a canvi, no? Des de les ajudes més petites, com hem explicat, d'una samarreta o una pulsera, etc., coses així més petitetes, fins a coses que tinc de companys meus que m'han regalat, bueno, que són coses que la gent de normal no pot comprar. Llavors, com ara? Ara ho explicarem, no? Tenim coses pues, des de les botes del Marc Márquez, tinc una equipació completa, no? Botes, tratge, casco de també un altre gran amic, que és l'Aleix Espargaró, no? Que sempre m'ajuda amb tot el que pot, i molts altres esportistes, no? Tenim en Gerard Ferrés, tercer del Dakar, que també bueno, és de la comarca. De casa, exacte. De casa. I bé, tenim el traje també del Jorge Prado, que és un dels futurs del motocross, del Carlos Campano, que és campió del món, del Michael Melero, que és 4 cops campió del món de freestyle. L'any passat, el manlleuenc va participar a l'AMA Supercross amb una moto inferior a la de molts oponents, però el pilot va aconseguir superar els objectius que es va marcar. En aquesta ocasió, però, si tot va com ha d'anar, Joan Cros encetarà la primera de les proves de l'AMA Supercross el 6 de gener amb una moto superior a la de l'any passat.